Señora alcaldesa, señores y señores regidores, los convenios de colaboración son fruto de decisiones administrativas cuya única finalidad es la de beneficiar económicamente a unas personas concretas, obviando deliberadamente la utilidad e interés público que debe presidir cualquier actuació administrativa. Això que acaba de llegir són afirmacions fetes pel fiscal Pedro Orrach relatives a la peça separada número 25 referida a l'Institut NOS, que segueixen dins de les diligències prèvies 2677/08 al jutge d'instrucció número 3 de Palma de Mallorca. En la proposta d'acord de la nostra moció no li demanem altra cosa a l'equip de govern d'aquest Ajuntament, sinó que faça com ha fet el Partit Popular de les Illes Balears, i és que es persone en el judici sobre el cas NOS per tal de defensar els interessos de la ciutat de València que estiguen o puguen estar afectats en aquest procés, tot sol·licitant la devolució dels diners presumptament malversats per l'Institut NOS. I, en segon lloc, demanem que s'obri una comissió d'investigació per esbrinar els procediments administratius i de contractació emprats per la Fundació Turisme València. En aquesta comissió, des de Compromís pensem que la primera compareixença hauria d'estar la del senyor José Salinas. Aquest institut, diu també el fiscal, és poc menys que una ONG feta per a malversar, ja que l'única finalitat perseguida amb la creació i posterior assumpció del control pels senyors Urdangarín i Torres era 1. Comptar amb una cobertura que els permetera presentar-se a l'accés de fons públics que d'altra manera els haguera estat vetat. 2. Aparentar la no persecució de fins lucratius. I 3. Rodejar-se del prestigi social derivat de les actuacions altruistes a les que presumptament es dedicava l'associació. Els senyors Urdangarín i Torres estan imputats per malversació de fons, falsetat documental, frau a l'administració i prevaricació durant la gestió al front de l'Institut NOS, i ambdós es van apropiar presumptament de 3,7 milions d'euros de l'administració valenciana. Des de Compromís pensem que, com a mínim, i si els responsables d'aquest Ajuntament tenen clar que ells no estan vinculats a aquesta operació fosca de desviament de diners, haurien de personar-se per defensar els interessos econòmics dels valencians. Realment, com a Ajuntament, com a mínim, aquest Ajuntament va actuar en l'organització del València Summit, foro internacional sobre l'impacte dels grans events esportius en les ciutats, amb uns criteris que no estaven guiats per l'eficàcia en la inversió. La llista de ponents no justificava la despesa, sobretot si les conclusions són del nivell de les arreplegades en la Declaració de València corresponents a l'edició de 2005, on aquestes són d'un nivell tan superficial en relació a la inversió que podien haver estat redactades per l'alumnat de la Facultat de Ciències de l'Esport o de qualsevol facultat d'Economia o de Màrqueting. La mateixa Sindicatura de Comptes denuncia que no estava acreditada suficientment la necessitat de la despesa. Entre les irregularitats detectades per l'organisme fiscalitzador, destaca que no s'acreditaren en l'expedient les raons que motivaren aquesta col·laboració, en al·lusió a l'acord entre NOES, el Consell i l'Ajuntament, i els motius pels quals es va triar a Urdangarín a dit, fent una excepció en els principis de publicitat i concurrència. El cànon no va ser discutit i es va justificar pel nivell dels participants i per l'exclusivitat del projecte. A més, es facturava per conceptes tan discutibles donada la seva quantia com adornos florals, dietes, allotjament, viatges, i la justificació de la contractació no era ni més ni menys que el fet d'anar encapçalada pel senyor Urdangarín, una justificació, disculpen vostès, prou pobra i discutible. On estava l'estudi econòmic que justificava la inversió? I l'impacte que la seva celebració va produir en la ciutat? Eixe era, en teoria, l'objectiu de l'event, no? En fi, vostès van quedar bé i els valencians van ser de nou els tontos útils per a l'enriquiment d'alguns espavilats de poca catadura moral. Ara, fa just un any,
aquest grup municipal presentava una moció en què reclamava que la Fundació Turisme València es personara com a acusació particular en el cas Palma-Arena. Evidentment, no se'ns va fer cas. I tornem a insistir, i ara amb més arguments, ja que les nostres tesis són avalades pel fiscal del cas, la Sindicatura de Comptes i el sentit comú. Si vostès no volen eixir esguitats d'aquest tèrbol assumpte, personen-se i defensen els interessos valencians. Si no ho fan, sempre quedarà la sospita de que alguna cosa tenen a amagar. Moltes gràcies. Senyor Grau, no esperava menys de vostè. Evidentment que vostè va fer... Jo porto les intervencions escrites perquè així no hi ha dubtes sobre el que dic. He dit en el punt 11 que era una fundació privada i de la qual dubte que destinar la quantitat que se li destina sense possibilitat de fiscalitzar siga més que discutible. Ja sé que el fiscal li va prendre declaració i vostè li va d'alguna manera aclarir quina era la naturalesa fiscal de la Fundació Turisme València, però després de la seva declaració el fiscal no està d'acord en com se van fer les coses i per això emet el seu dictamen. Però bé, això tampoc no me sorprèn. En el ple d'ara fa just un any, vostè, entre d'altres perles, va dir que no li preocupava que l'Institut NOS poguera haver fet amb els diners pagats per aquest Ajuntament a l'esmentat institut. No li preocupava el que haguera fet l'Institut. Des de Compromís pensem que hauria de preocupar-li. Jo crec que si els diners hagueren estat de vostè, s'haguera preocupat molt a on anaven a parar aquests diners. Que se van fer les coses? Evidentment sí, ahí estan les actes i la celebració del València Summit, però potser van pagar la farda i van pagar el doble o el triple del que valia el que se va fer així. Si València Summit en les seues distintes edicions era un tema tan clar, per què ha pres cartes en l'assumpte la Fiscalia? Per què es van produir dimissions en l'equip directiu de SADE que havia participat com a consultoria en l'organització de les jornades? Sembla que el tema, el procediment i el pressupost ha preocupat a tot el món menys a vostè. És normal que se signaren clàusules de confidencialitat que impedeixen la transparència en la gestió i el control de la despesa? Això també és normal? Vaja. No és sospitós que fins i tot persones tan poc sospitoses de ser antisistema com ara antics presidents del València Club de Futbol, després de les seues declaracions, afirmaren que veien coses poc clares i amb un cierto tufo? Són afirmacions que estan en el sumari i en la premsa. Senyor Grau, del sentit del seu vot respecte d'aquesta moció podem traure algunes conclusions. Moltes gràcies.